Parlàvem abans d'economia i en tornem a parlar, perquè el reportatge de la nostra secció Avui Hivern del Dia tracta d'economia i concretament d'un dels protagonistes de la jornada, i és que l'obra social de Sa Nostra dedicarà un total de 90.000 euros a 10 projectes de cooperació internacional desenvolupats per 4 organitzacions sense ànim de lucre. Bolívia, Perú o República del Txad són algunes de les zones triades. Es van presentar nombrosos projectes i finalment es posaran en marxa 10. L'associació Amics de la Infància instal·larà una escola de la pau a Santa Rosa, Perú, on els nins tindran l'oportunitat d'aprendre a ser nins. Drets Humans per Mallorca recolzarà un hospital de la República del Txad, l'únic que assisteix en mínimes condicions a la zona, i la Congregació de Franciscanes desenvoluparà obres menors a Perú i a Bolívia. Medicus Mundi, a més, lluitarà contra la malaltia dels pobres a San Julián Bajo, a Bolívia. Tenim un model de projecte de 6 anys, són actuacions de 6 anys, on el que fem és fer feina per erradicar la malaltia de Chagas, que diu la malaltia dels pobres, és una gran desconeguda i és molt bona d'erradicar. És un poc el de curiós que la bona de fer és eliminar-la, doncs el que està costant que això s'ho pugui fer. Tot es farà amb els 90.000 euros que l'obra social de Sa Nostra posa al seu abast i després que un jurat hagi valorat cadascun dels projectes que s'hi varen presentar. Aquesta és una part, com els comentava abans, del dividendo social que Sa Nostra reverteix cap a la societat en distints àmbits, com és lògic i com és ja habitual, i que en aquest cas el destinam a aquesta cooperació internacional. Al pressupost per als projectes, a més, s'hi han d'afegir les aportacions al Fons de Solidaritat de les Illes, que en total signifiquen més de 160.000 euros per a la cooperació internacional.